amb el que ha dit en Monar. Crec que haurem de repetir. Estem escollint tocar i tirar-la de ferir. La cosa més si em ploma i ara jo vull contestar. En tu hi fa bon glosar, et bona glosadora, Coloma. Joana. Joana. Ficar sa pana, i així ara el faré. A tu t'ha dit molt bé que hi fa bon glosar amb tu, Joana. A bé, hem d'anar acabant perquè ja sé que n'hi ha dit que frixen. I només m'he dit dues paraules per explicar un poc la història d'aquest llibret que vull presentar, que, des qual en Felip en té una responsabilitat i en Raquel no es pensa, perquè ell ja ha fet el pròleg perquè nosaltres li demanaren i bé, en Felip és tan bona persona i tan amatent que qualsevol cosa li demanes, i més sobretot si és de temes d'aquest relacionats amb la cultura popular, però va ser arran d'un combat de glosadors que se va fer aquí dalt, en aquesta sala polivalent del teatre, un 31 de desembre, amb motiu de la festa del 31 de desembre, que jo la vaig dir a nit Joana, Joana, i tu ja hauríem de provar, això, no t'agrada fer gloses, jo també m'agrada fer gloses i hauríem de provar. I en Joana va dir, no, això d'improvisar, no sé què, t'han enviat, i contestar tot d'una. I la veritat és que no ho hem provat mai, de participar en un combat, o de fer un combat entre nosaltres, així, un combat de picat, anant improvisant. Però jo li vaig dir, bé, però tu podries trobar un altre sistema. No, perquè això d'esglosar picat n'hem de saber. I nosaltres no som tan ràpid ni en Jaume ni jo, però el cert és que en Jaume li va encantar aquell esglosat. I li va fer ganes. I no sabia com ho havia de fer. L'home diu, sí, podíem fer, perquè ha esglosat picat i esglosat posat. I jo dic, Jaume, i això que ha esglosat posat? Diu, mira, me'ls posaran davant l'ordenador, i tu m'envies una dècima i jo te contestaré. I dic, Jaume, jo les dècimes no m'agraden. Jo m'agraden els quartets, que són quartets, i m'ho estan a la cabana. I l'ordenador... I dic, jo tinc moltes coses que fer. Ara tinc moltes coses en marxa, jo tinc un disco que l'he de presentar. Dic, té moltes feines. I, bueno... I jo sabia, jo molt bé, no estava ben decidida. Però un dia vaig dir, per què no volen de provar això? Me vaig seure a l'ordenador, vaig dir, ho provaré. I vaig dir, vaig començar, i Jaume, tu m'has demanat un intercanvi de gloses, i bueno, però m'han de dir moltes coses, pum, pum, i va sortir la dècima. La vaig enviar a Jaume, i m'ho ja em va contestar. I ja m'han de començar. No, és que, bé, anem a veure, un combat de picat és instantani i a través de l'ordenador, evidentment, te pot pensar, te pot arribar amb una certa calma i mirar com es mouen la contesta. Però també té la possibilitat de ser immediatosa, de ser rapidosa, perquè, clar, tu fas una glosa, pum, l'envies i en el mateix instant és que l'ha de rebre la rap. Vull dir que no està un mes com una carta d'un temps primer, no. Vull dir, fas una glosa, l'envies i en el mateix moment el receptor ja la pot processar i pot intentar contestar. Això si penses, això si penses a pitjar apuntar. Ja ho hem de jugar, no és burro, no torna pront. A vegades pensava que l'havien enviada i jo li deia que no me contesta, diu, és que no m'has d'enviar res. I volant per allà per dins l'ordenador. Però bé, això fa dos anys. Que mos escrivi. No, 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 no. Quan ja anava per dir 100 dècimes. Vam emprar la dècima, normalment, en els combats de picar. Fan servir quartets o sestet, bé, en dues rimes, normalment. La dècima té quatre rimes i per la melodia que fan servir, el que es fa servir en els combats de picar, no colla, no va bé la dècima. Però, com que són 10 versos, te dones l'opció d'argumentar un poc més, de desenvolupar un poc més idea. I per això vam triar aquest model, que a mi sí que m'agrada. No, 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 ell és la dècima, i tu pica pedra. I quan anàvem per 900, un dia li vaig enviar un correu i dic,
I ara tot això que ho fem, tot això, dic, ho tirem, ho posem una carpeta i el nostre net ja ho veuran. I bé, i clar, això a mi de que baixi perquè estan a prop de Can Vermell, ja sabeu, Can Vermell, les coranes que sempre du armades, sobretot amb això, de sedició als llibres, i en parlàrem un dia en seu personal, i van dir, quan ho tingueu a punt, vos el deis, i ho publicarem. Bé, nosaltres hem de dir que hem passat una gustada de fer aquest combat. A més, frissava, anem a veure, anem a Jaume, que me dirà, i anem, que me diran a Joan, i n'han sortit de tot color, perquè n'han sortit de punyentes, i n'han sortit de més dolces, i de més agres, però nosaltres des del primer moment jo ara dir, hombre, hem d'anar a l'aire tensó picar, que no perdem l'amistat, que és el millor que tenim. Mal, ara. Sembla que un poc alerta. I també vull dir una cosa, és que és veritat que si hi ha 140 claus n'hi ha 70 per home, però aquí s'ha duit la part més feixuga ha estat en Jaume. Perquè jo m'he deixat dur, jo li he enviat la cosa, ell sempre la m'ha tornada corregida i jo ja els hi vaig dir dissabte passat en el Camp Vermell, jo dic, Jaume, et som pare de llibre, però jo no som sa mare, som sa padrina. I què vol dir això? Que som pare et sa paternitat responsable de llibre. Sa padrina et sa paternitat i responsable. Bé, això, aquí això per el format d'aquest llibre, que com de, clar, són dos anys, si mateix, davant cada clos és la data en què se va escriure. Per compte, es polisar una mica, perquè a vegades diu, i això, ara que ja en aquest dos, ah, no, això era en novembre del 2010, no sé què, des capellà, des monjo, des qui sigui, ah, sí, sí, hi va haver aquell problema, no? Perquè a vegades parlem de temes d'actualitat i passats els temps, qualcú pot dir, no sé ni de què m'aixem, per la data s'arrenguiran, avorrenguiran un poc més que el lliguiu. I anem acabant. Sí, sí, sí. Quan un pare em diu presentar el llibre, vam dir, bé, nosaltres què hem de dir? I jo li vaig dir a Joana, hem de seguir el mateix procés que hem seguit per fer el llibre. Tu m'envies una dècima, jo t'envio una dècima i fem una mica de presentació. I això és el final d'aquest acte. Les dècimes que mos hem enviat aquesta setmana, n'hi van jo per presentar aquest acte. I hem fet una viada, ja dic, Jaume, si anem en aquest ritme, en un instant tindríem... En un instant per un altre llibre. Bé, començarem i posarem punt final. No sé per on començar, perquè vaig un poc perduda a la camilla asseguda preparada per glosar. Jaume ja et pot preparar, però no. Avui no rebràs, no fos cosa que espanyàs aquest moment tan dixós, un combat entre tots dos per presentar-te als sobrers. Jo ara estic preparat per lo que hagi de venir. I encara més et vull dir, durant el nostre combat, a rebre m'he acostumat de tu m'he donat l'escada. Glosadora respectada, accept aquest alt al foc. Tort sabràs el sol d'un lloc i tu una amiga estimada. No mos en debaré, que avui no quedarà bé. Però una cosa et diré, quan t'he sentit explicar com mos ha anat a esglosar, és com si moltes vegades sols tu rebessis closcades. Jo també he hagut d'aguantar que tu passats atacant les ungles acolades. Bé, ara et mal d'aclarir que és que repinyo és fort. Sé que vaig tenir la sort de combatre amb tu i puc dir que molt m'hi vaig divertir i a més, si s'estrevenia, altre pic m'hi posaria, de tant com em va agradar. Ses closcades que em vas dar, amb molt de gust les rebia. La veritat és que sí, que tots dos hem disfrutat de mantenir aquell combat, dialogar o discutir, i amb un amic compartir la quimera de glosar, escriure, enviar, esperar amb il·lusió la contesta. Vivència com aquesta, jo mai la podré oblidar. I llavors sí, ja estan d'acord, i hem vist que hi ha futbol, ja podrem prendre el vol cap a Can Nostre i ben fort, i que hem arribat a port en Can Vermell. He ajudat en Miquel Llull, he posat seguint en Felip Monà, document a Balear, el llibre mos ha editat. Un moment, a lo darrer, vull dar-se gràcies com cal
a Maria Antònia Nadal i a en Llorenç Ballester. A els nostres fills també, per suport que ens han dat i perquè ens han aguantat aquesta dèria 2 anys. I a tots, amics i companys, per compartir aquest combat.